L'activitat d'avui, el que hem volgut fer és presentar la línia numèrica com a un model estructurador que ens permetia comunicar les estratègies que fem servir per calcular sumes i restes. Primer, perquè el nen entengui què és una línia numèrica, hem de treballar molt primer amb material. L'activitat l'hem proposat en quatre etapes. Una etapa on el que podíem fer era manipular un collaret de boles, que podíem tocar-lo i treballar amb pinces per marcar els nombres. Imagina que jo ara et demano a tu que facis el 29. Què? Clar, què has comptat tu? Has comptat 30 i un menys. I per tant, el que passa és que imagina, si un nen té molt clar això, quan tu li dius que sume 47 més 9, el nen entén que pot sumar 47 més 10 i restar 1. Després d'haver manipulat això, hem passat a una primera abstracció que era un dibuix d'aquest collaret on les boles es veien molt clares i coincidien els colors amb el color del collaret. I ara farem una resta, per exemple, farem 42 menys 15 en el de baix. Has fet aquí un salt de 2, aquí un salt de 10, un salt de 10 i un salt de 3, que són 15. 15, i en quin nombre has quedat? 27. Doncs aquí ja tens la resta que està feta. A partir d'aquí hem fet una tercera etapa on jo estava representat d'una manera encara més abstracta, que cada 10 unitats canviava de color. Aquí anem a poc fent l'abstracció d'aquest material manipulatiu. Cada vegada estem més a prop de la línia. Sobre el de dalt, feu 25 més 17. I per últim, una quarta fase on ja tenim una línia que no té ni colors ni marques de nombres. Sí? Ja l'abstracció màxima. 46 més 38, a veure com queda. El que ens permet treballar amb els collarets i les seves abstraccions és que podem donar un suport perquè l'alumne faci les sumes com si fossin salts cap endavant i les restes com si fossin salts cap enrere. El que volem és que mentre comptem, els alumnes no només comptin, sinó que vagin buscant estratègies perquè algun dia puguin deixar de comptar. Ens recolzem sobre el comptatge. El comptatge es recolza molt sobre el material manipulatiu, però hem de tenir molt clar que volem deixar el comptatge.